Comencem, doncs, després d'aquesta obertura, les jornades, doncs amb un amic i gran col·lega, thank you, Keith, to be here with us, que estem molt contents que hagi pogut venir i que ens aporta també una reflexió, potser és el que dèiem abans, no? Des d'una altra àrea de la transmissió, que és més la creació literària, no? I la literatura. Pels qui no el conegueu, doncs en Keith Lowe és autor de molts llibres sobre la Segona Guerra Mundial. Ja 2007 va publicar aquell llibre Inferno sobre els bombardejos a la ciutat alemanya d'Hamburg durant la Segona Guerra Mundial, a partir del 1943 sobretot, on a més, parlant de refugis i búnkers, doncs a Hamburg, com que té molts canals, no? Doncs els búnkers són, no sé si els heu vist mai, però els refugis i els búnkers són en alçada i són masses de formigó gegants on, per cert, el regidor ha marxat, però també hi ha habitatges, a vegades centres culturals i altres llocs per visitar-los. D'alguna manera això també en reflexionarem aquests dies. Després també va publicar un altre llibre el 2012 que es deia Continent Salvatge, que anava sobre Europa, precisament també després de la Segona Guerra Mundial, i últimament Presoners de la Història. I és una reflexió internacional sobre monuments, memorials, també dels bombardejos a Anglaterra i a Alemanya, arreu de diferents continents. Potser el proper llibre podria ser sobre els avatars del sud d'Europa també, no? Les disquisicions de l'art mediterrani, on estaria a casa nostra també. Els seus llibres han estat traduïts a més de 20 idiomes i l'hem triat per aquest perfil, perquè obrís les jornades, ens il·luminés també amb algunes de les seves interessants reflexions i d'alguna manera doncs, amb aquest perfil més de gran divulgador, no? De fet, fa poc també ens vam veure a la Liberation Route Europe, a Florència, fa dues setmanes, i també feia una reflexió sobre, no?, la importància doncs, de les polítiques de memòria i d'aquests espais de memòria durant la Segona Guerra Mundial amb la societat d'avui en dia. No només des del punt de vista, com hem dit abans, turístic, sinó també des del punt de vista, diguéssim, de recuperació d'aquests espais i la capacitat de les polítiques públiques d'enfrontar-s'hi o no enfrontar-s'hi. Bueno, en tot cas, no m'enrotllo més. Keith, thank you very much. The floor is yours. Welcome. Okay, working, good. Thank you very much, Jordi. Okay, so, Second World War. Well, I'll begin a bit earlier than that. It's a rule of human nature, I think, that penso que la naturalesa humana, quan descobreix una nova tecnologia, la primera cosa que fem és com la farem servir per matar algú. I al començament del segle XX, quan la guerra encara era una guerra, estava molt... La humanitat encara estava excitada per l'invent dels avions, H.C. Wells va escriure per què es farien servir els avions durant la guerra. I la seva novel·la explica la història d'un atac a Alemanya als Estats Units que degenera en un conflicte global. I algunes de les seves descripcions provoquen calfreds. Per exemple, aquí podem veure la seva descripció de bombardeig a Nova York i diu, van destruir la ciutat com un nen destruiria les seves ciutats fetes de cartró. Van deixar runes i conflagracions que fumejaven i morts a tot arreu. Aquesta zona de Nova York es va convertir en un forn en flames del que no es podia escapar. Això es va escriure el 1908. I penso que la seva obra descriu el que va passar en algunes parts d'Europa 30 anys més tard. Quan Wells escrivia això, ningú feia caure bombes des d'un avió, perquè això no va passar fins al 1911, quan els italians van bombardejar tropes otomanes al nord de l'Àfrica, però els efectes que va tenir no van ser com el que Wells descrivia, perquè la
Even during the First World War, there was no such thing as large-scale bombing. The British pioneered the practice of flying beyond the front lines to bomb German railway junctions, German airfields, and so on. But actually, their success was pretty limited. And the Germans also, they flew zeppelins and aeroplanes across the sea to London to bomb London. But their bombs bombardejar Londres, però les bombes van provocar més soroll que no pas destrosses i no van marcar un punt d'inflexió en la guerra. Però, tanmateix, els teòrics de la militars van reconèixer que això era una revolució. Per què t'has de concentrar en el camp de batalla quan els avions poden sobrevolar aquests camps de batalla i destruir les línies de subministrament? Per què pots sobrepassar qualsevol exèrcit amb els avions? Després de la Primera Guerra Mundial, els teòrics militars a tot arreu estaven molt emocionats amb el bombardeig com a arma. I aquí podem veure tres de les persones més influents a la dècada de 1920. Major differences between the way each of these men thought, but I pensaven de manera diferent, però als anys 30 el seu pensament havia desembocat en una teoria del bombardeig que no descriuré perquè no tinc temps. The most important part of this la part més important d'aquesta teoria dels bombardejos estratègics és que per primera vegada la història es podia deixar de banda el camp de batalla. Es podia volar al cor d'una nació, a les fàbriques, a les ciutats, als parlaments. Es podia sobrevolar i atacar-los directament, i atacar-los greument. L'aspecte físic és important. Es pot fer servir un bombardeig per destruir infraestructura, però també hi ha un aspecte psicològic important aquí. El bombardeig és tan precís, violent, aclaparador, es pot fer servir per destruir la moral de l'enemic, es pot fer servir per sotmetre'ls. És el que els americans han anomenat el xoc i shock and awe, que es va descriure per la guerra a l'Iraq. Segons aquesta idea, el bombardeig s'ha convertit en una arma que et permet guanyar la guerra, segons aquesta teoria que tenien, perquè quan el teu enemic sap que els pots atacar en qualsevol moment, a qualsevol lloc, per què continuarien lluitant? Of course, this theory worked on a small scale when it came to fighting rebellions in the British Empire. Funcionava fins a cert punt quan s'havia de lluitar a Líbia, Etiòpia, però la primera vegada que es va provar a gran escala a Europa va ser durant la Guerra Civil Espanyola i se'n parlarà d'això. Hi haurà persones que en saben molt més que jo que en parlaran durant aquests dies. Avui m'agradaria, però, parlar de la Segona Guerra Mundial, que va ser on aquests bombardejos es van convertir en l'arma que aquests teòrics i els escriptors de ciència-ficció havien pensat que es convertiria. Va començar la Segona Guerra Mundial amb una promesa per part de totes les parts de no bombardejar els civils. El president Roosevelt, al principi de la guerra, va demanar a les dues parts que renunciessin al bombardeig indiscriminat de la població civil, i els britànics i els alemanys s'hi van estar d'acord, però aquesta promesa es va trencar pràcticament immediatament quan els alemanys van atacar Varsovia el 39 i van bombardejar indiscriminadament com una manera d'agafar per sorpresa la població i fer-los renunciar. L'any 40 van fer el mateix als Països Baixos, sobretot a Rotterdam. És un cas Rotterdam interessant, perquè quan els alemanys van arribar van donar un ultimàtum a les forces d'allà i els van dir rendiu-vos o us bombardejarem.
anem. És el que es feia en l'època medieval, Genghis Khan, amb la seva tecnologia. Els britànics també van prometre no fer això, no bombardejar massivament. Van començar la guerra amb uns objectius molt concrets i van evitar els civils. El problema és que no ho feien molt bé. In order to hit a specific target, you have to be able to see it. Per atacar un objectiu l'has de poder veure, i si ho feien durant el dia havien de volar molt a poc i significa que tardes temps a arribar al teu objectiu. Per tant, eren molt fàcils de derribar aquests avions. I durant els primers mesos de la guerra les defenses alemanyes van derribar molts avions, per tant van deixar de fer bombardejos de dia i van començar a bombardejar a la nit. I no podien veure els objectius. I la conseqüència és que la precisió no era molt bona, era molt dolenta, de fet. Van fer un informe al 41 sobre la precisió i van descobrir que només un terç de les bombes que havien llançat havien caigut a 5 milles de l'objectiu que volien assolir, que volien bombardejar. I a partir del 42 van deixar de bombardejar específics i van bombardejar-ho tot perquè era més fàcil i més eficient i més senzill. Els americans es van unir a la guerra i quan van arribar al 42 a Europa van començar fent el que feien els britànics. Tenien uns grans ideals de no bombardejar civils, i a diferència dels britànics, durant la guerra van continuar bombardejant durant el dia per veure els objectius. Però la realitat és que el 45 es va veure que la seva precisió al bombardejar tampoc no era molt millor que la dels britànics. Això era en part pel clima, perquè quan el clima, per exemple, a Califòrnia, el cel està, no hi ha núvols, en canvi, al Regne Unit la climatologia era diferent. I també la por, per exemple, quan t'estan atacant les mans tremolen i és més difícil bombardejar amb precisió. Per tant, els americans deixaven anar les bombes massa ràpid abans d'arribar a l'objectiu per poder marxar l'abans possible. I al final, al capdavall, més o menys, totes les parts van bombardejar de manera més o menys indiscriminada, americans, alemanys i britànics. I a vegades es diu que d'aquesta manera la guerra va ser més curta. Les intencions eren bones. Els militars no sempre són monstres. Pensaven, de veritat, que els bombardejos farien que la guerra acabés abans. I si acabes la guerra abans, vol dir que salvaràs vides. Però això no és el que pensaven la gent del carrer. I m'agradaria ara concentrar-me en aquestes persones, perquè la teoria del bombardeig, sobretot la britànica, depèn en com reaccionarien els civils davant d'aquests bombardejos. Pot destruir la seva moral, els seus ànims, i fer que es rendeixin. M'agradaria parlar d'una operació, el bombardeig de Hamburg el 1943. Centenars de ciutats alemanyes van ser bombardejades durant la Segona Guerra Mundial. Però em voldria concentrar en Hamburg perquè va ser el bombardeig més gran que va tenir més èxit i el més terrible. El que va passar a Hamburg és el que els britànics intentaven aconseguir en totes les ciutats alemanyes que bombardejaven. Imaginem-nos que som a Hamburg a l'estiu de 1943.
still a long way off. La guerra durarà encara molt de temps i està a 1.000 quilòmetres del front en rus. Hamburg no havia patit massa arran de la guerra encara, no havia estat bombardejada en el darrer any i aquests... tot i que hi ha avions que sobrevolaven, però no hi havia hagut bombardejos. I aquella nit de dissabte del 1943, quan comença aquest atac aeri, la primera emoció, el primer sentiment que es pot tenir és de que irritació, estàs cansat, no penses que passarà res, vols continuar dormint, però pensem que algú s'aixeca del llit i se'n va al refugi, tot i que pensa que no passarà res. I només et comences a preocupar quan sents acostar-se a l'avió que sobrevola el refugi i tot el cel de cop sembla que hi hagin focs d'artifici vermells i verds. Els alemanys l'anomenen Tannenbaum, arbre de Naval, perquè és, en certa manera, bonic, però aquí l'avió s'acosten als avions i tenen un objectiu. Per primera vegada comences a espantar-te una mica i te'n vas cap al refugi i trobes un lloc per seure dins del refugi. This is what most air raid shelters in Hamburg. Aquest eren els refugis en Burgs. Eren així. N'hi ha un o dos molt grans que tenen parets de 2 metres de gruixudària, però la majoria de refugis eren aquests refugis de la comunitat petits que estaven construïts al soterrani de les cases o subterranis, i eren bastant petits. Hi ha moltes descripcions que expliquen què era estar dins d'aquests refugis a Hamburg durant el bombardeig, i són terribles aquestes descripcions. Moltes persones descriuen el soroll de les bombes, que era atronador, i les parets es movien en el refugi. I dins d'aquest refugi era un caos, les persones plorant, altres resant, els nens plorant. Però el que ampliava encara més el terror era que molt sovint els generadors d'electricitat deixaven de funcionar durant aquests atacs, per tant, era la foscor. Una dona descriu el sentiment físic del que era sentir una bomba explotant molt a la vora. Ella descriu que el so no era el terrible, sinó que era el canvi en la pressió de l'aire. Semblava com si absorbissin l'aire dels seus pulmons. So imagine if you can what it's imagineu-vos què és seure, per tant, aquí en un refugi completament fos, sentint aquest soroll i quan tot el refugi tremola. El que més espanta és el soroll, l'explosió, però no és el que és el més perillós. Far more dangerous than the explosive bombs are the incendiaries. El foc és el que és més perillós que el soroll. Totes les persones, els britànics, que van experimentar això a principis dels 40, van veure que el que provoca, el que és més perillós és el foc. Tiren explosius perquè hi pugui haver foc que s'escampi per tot l'edifici quan es trenquen els vidres i entra l'aire. Els explosius són importants en aquest sentit perquè són explosius incendiaris que provoquen foc, armes que provoquen foc. I es van tirar moltes bombes a la ciutat. I quan estàs al refugi, no ho saps, però hi ha moltes coses que s'estan destruint a sobre del refugi. Hi ha blocs de pisos que queden destruïts. Hi ha incendis,
Per tant, estàs al refugi i a fora hi ha foc a tot arreu. So you're sitting there, you're per tant, estàs al refugi, estàs envoltat d'aquest caos durant 45 minuts, però et sembla molt més llarg, perquè quan estàs al refugi perds el sentit del temps. Però després arriba un moment en què hi ha silenci i possiblement sents un alleujament. Penses que ha passat l'atac aeri, que has sobreviscut. Però després comences a sentir l'olor de fum que ve d'algun lloc i et venen i et diuen que casa teva està en flames i que tothom ha sortit. Vas cap allà per sortir de l'edifici i després el que veus és una cosa que no et podies imaginar. Quan les persones van sortir del refugi el 27 de juliol, van veure una cosa que s'assemblava a l'infern, segons van dir. No només casa seva estava cremant, sinó tot el carrer estava cremant, i el carrer del costat, i l'altre, i l'altre. De fet, els incendis eren tan importants que només un dels incendis va cobrir 4 milles quadrades o abastava 4 milles quadrades. Un incendi tan gran no només crema, fa més. L'escalfor va pujant i aquella nit hi havia tant aire calent que s'anava aixecant a la ciutat, que s'anava elevant, que va absorbir més aire de les altres àrees i es va crear un efecte de buit. Aquest aire porta nou oxigen que dona combustible a l'incendi i hi ha una reacció en cadena en què l'incendi cada vegada és més calent, puja la temperatura i els vents cada vegada són més forts i la ciutat es converteix en un forn. Quan les persones sortien del refugi, imaginem que som nosaltres que sortim del refugi, hi ha un incendi i també alhora aquests vents molt, molt forts, gairebé com huracans que poden aixecar-te del terra. Hi ha molts testimonis de persones que van que volien combatre, apagar l'incendi, ajudar a apagar l'incendi i havien de posar-se de mans i peus a terra perquè, si no, el vent se'ls hauria emportat. Gent que el vent els arrossegava cap a l'incendi. Pals de telèfon que van caure per aquest vent durant els incendis. I el vent té tot d'espurnes. És d'aquesta manera com s'extén l'incendi. Alguns testimonis el descrivien com una tormenta de neu. Busquen aixopluc i han de contínuament intentant apagar els incendis que hi ha a la seva roba. És una qüestió de sort aquí, sobreviure, perquè poder arribar a un espai obert com un parc, o molta gent va morir als canals, però ni en aquests llocs estaven segurs perquè la superfície de l'aigua també està cremant. Veiem doncs, aquí com l'escriptor Wells descrivia el 1908, la seva descripció ja no sembla una ficció perquè semblava més aviat com una profecia. 45.000 persones van morir a Hamburg aquella setmana. Aquesta és una fotografia que va fer Eric Andres just després del bombardeig. Aquí n'hi ha una altra. The city itself was, of course, utterly destroyed, especially the northeast of the city. Sobretot la part nord-est de la ciutat, aquí una fotografia d'Hamburg just després de la guerra. Són, aquí veiem, només quedaven les façanes dels edificis, els edificis estaven buits. Un milió de persones es van convertir en refugiats de la nit al dia. I quan van fugir a altres parts d'Alemanya es van emportar tota aquesta història.
it almost seemed as if the dreams of all the military theorists would come true. Els somnis de tots aquests teòrics militars s'haguessin convertit en realitat i semblava com si els alemanys s'haguessin de rendir-se. Però no va ser així. Era una altra fotografia d'Hamburg que mostra tota la situació en la que va quedar en runes, però podien ser també altres ciutats a Alemanya. El problema és com es recorden esdeveniments així? Com podem recordar aquest tipus d'horror sense sentir-nos avergonyits o profundament tristos? És un tema difícil, sobretot al Regne Unit, perquè nosaltres, els britànics, no ens volem recordar com a monstres de la guerra, sinó com a herois de la guerra. Part of this is the fact that we, you know, what we were fighting was such an image of evil. You know, we estàvem lluitant contra una imatge del dolent, Hitler, els nazis. Aquests eren els monstres. I això només era la nostra arma per vèncer-los. No podem dir que siguem els monstres, però tampoc podem dir que siguem els herois. But we want to, so instead we just forget. Així que oblidem el que vam fer i fem veure que no va passar. Si li preguntem a un britànic sobre el bombardeig d'Alemanya entre el 40 i el 45, molts britànics recordaran Dresden. Hem demanat perdó, però és l'única concessió que s'ha fet. La majoria de persones al Regne Unit mai han sentit a parlar del bombardeig d'Hamburg, encara que fos el doble de destructiu que el de Dresden, pel que fa als edificis i a les víctimes. Hamburg, we don't remember. Forget about Lübeck and Rostock. Tampoc recordem Lübeck, Rostock i tots els altres, les 200 ciutats que vam destruir. No hi ha idea d'això al Regne Unit. Recordem la guerra. Aquest és un exemple de com la recordem, una estàtua de l'home que va idear els bombardejos de les ciutats alemanyes. Harris, el cap de la divisió aèria. Aquesta estàtua es va posar el 92 fora d'una església de la part central de Londres i el recorda Harris com un heroi. Quan es va posar aquesta estàtua, hi va haver protestes per part d'alguns britànics, se la va pintar amb vermell, van fer grafitis, però aquestes protestes van desaparèixer aviat i continua estant allà aquesta estàtua i no s'esmenta el que va fer a les ciutats alemanyes. Aquí hi ha un altre memorial a Londres que es va construir fa poc, el 2012, i que mostra un equip de bombardeig típic quan tornaven d'una missió, un equip britànic. I estan aquí dins d'aquest edifici clàssic. És com una mena de temple i ells són els déus que estan a dintre a punt de ser venerats. A la paret hi ha una inscripció que diu que més de 55.000 aviadors van morir en aquestes missions. No són només herois, sinó que són màrtirs, víctimes de la guerra. Tot el que diu aquest memorial és veritat. Aquests homes eren herois. Tenien molt valor per volar nit rere nit amb un avió, no sabent si tornaries a casa. També van ser màrtirs, perquè 55.000
són més oficials que van morir als avions que no pas a les trinxeres. Per tant, van fer un gran sacrifici. El que diu aquest monument és cert, però també és molt important les coses que aquest monument no diu, perquè no es parla dels 600.000 civils alemanys que van morir en llocs com Hamburg. No es parla dels 75.000 francesos, holandesos, danesos, que també van matar. Són persones que se suposaven que eren els nostres aliats, que els havíem d'alliberar i no pas bombardejar, però els varen bombardejar amb ells també per tal de guanyar la guerra. Al Regne Unit ningú recorda això, ni els historiadors, que s'obliguen que varen bombardejar els nostres aliats durant la guerra, amb la finalitat de guanyar la guerra. I memorials com aquests podrien ser una oportunitat per recordar aquestes coses i no pas evitar recordar aquestes coses. I els alemanys, com recorden la tragèdia que van patir? Is a really difficult question. És una pregunta difícil, perquè com es poden imaginar ells mateixos com a víctimes de la guerra quan són el país que va iniciar la guerra i sobretot van començar aquesta guerra amb els bombardejos? Si mirem els memorials a Hamburg, la majoria són molt modestos. Aquest és un memorial a la part nord-est de la ciutat, és la part de la ciutat que va resultar més destruïda per aquests bombardejos. I aquest memorial està fora d'un centre comercial i està al mig d'un carrer que té cinc carrils per banda, cinc i cinc. Per tant, és molt diferent del memorial grandiós que han fet els britànics. Aquí gairebé és un memorial que demana perdó enmig d'aquest carrer amb tants carrils. No es pot veure bé el que està, el que hi ha és la inscripció, però només esmenta 370 morts en un dels refugis a prop i no els milers de persones que van morir a la zona. No es condemna aquí a qui els van assassinar, es condemna el feixisme. La inscripció diu mai més, que mai més torni el feixisme ni la guerra. Now, if the British don't really remember what happened, els britànics no recorden exactament què passa i els alemanys no es poden permetre recordar tampoc el que va passar, què fem? Well, the answer is that we institutionalize our forgetting. Institucionalitzem el nostre oblit. I la solució és bastant ingeniosa. Si seguim el que va dir Wells, és la imaginació, i imaginem que el bombardeig va ser com una mena d'apocalipsi. Els alemanys parlen de Stundenuhr, que es parla del 1945 com a any zero. És com si tota la història abans del 45 s'hagués esborrat i que comencéssim de zero a partir del 45. A nivell internacional, hem fet una cosa semblant. Si pensem en el segle XX, veiem la Segona Guerra Mundial com un trencament que va passar al mig. Abans del 95, era un món que es va destruir i substituir per un de nou. Hi ha aquesta imatge de mort i renaixement, d'un apocalipsi que ha anat acompanyat d'un nou Jerusalem. I no penso que sigui una coincidència el fet que molts monuments que hi ha arreu d'Europa sobre la guerra són monuments cristians, perquè és aquesta idea de mort i resurrecció. A Europa, per exemple, es van destruir guerres en aquests bombardejos. Moltes s'han deixat deliberadament en runes, ruïnes. Aquesta podem veure una a Hamburg, la Nicola. Aquí és un memorial a la guerra, hi ha un centre d'informació, però el que sorprèn quan aquí veiem és que és està en ruïnes, és el final d'una civilització.
I aquí the equivalent in Berlin, podem veure the a Berlín, Memorial Church. S'ha construït també un memorial al costat de l'església. És una església destrossada i al costat n'ha construït una de nova. Veiem l'Apocalipsi i la Resurrecció, un al costat de l'altre. Aquesta és la versió britànica, la catedral de Coventry. Podem veure la ruïna de l'antiga església i al costat la nova església moderna, aquest nou món representat en aquesta catedral. I tots aquests llocs transmeten un missatge cristià, el perdó, el renaixement. La catedral de Coventry ha estat important a l'hora de crear lligams amb altres llocs d'Europa que van patir els bombardejos durant la Segona Guerra Mundial. Ha creat una mena de xarxa internacional de perdó i reconciliació. I l'emblema és la creu el crucifix fet amb claus medievals que es van trobar a les ruïnes de l'església de Coventry. Es van trobar entre les ruïnes de l'església de Coventry i van fer aquesta creu amb claus medievals. Tenim, per tant, aquesta combinació en aquesta imatge. I m'agradaria acabar dient que no només el món cristià ho fa, m'agradaria acabar fent esment del Japó. Hiroshima, la bomba atòmica, es recorda una mica de la mateixa manera. Podem veure com s'han conservat ruïnes, com les esglésies a Europa, per recordar l'apocalipsi que va tenir lloc aquí, les ruïnes de l'antiga civilització. En un museu, a la vora, es poden veure rellotges que es van parar just en el moment en què la bomba atòmica va explotar. Aquí la imatge és com si el temps s'hagués aturat, com si el 45 fos aquest trencament, quan tot es va acabar el 45 i que poguéssim tornar a posar els rellotges a zero. En aquestes ruïnes a Hiroshima i en aquest museu on es mostren aquests objectes, hi ha nous memorials, nous llocs que celebren el naixement d'un nou món. I quina és la característica d'aquest nou món? Només hem de mirar tots els monuments de Hiroshima. Aquest és el dels nens a la pau. N'hi ha dotzenes d'altres en els parcs, fora del museu. Hi ha la flama de la pau, el cinturó de la pau, la torre del rellotge de la pau. El museu s'anomena el Museu Memorial de la Pau. El parc també és el Museu de la Pau. Sí, el missatge encara no ha arribat. El carrer que hi ha al costat és el Boulevard de la Pau. No hi ha condemna als americans per haver tirat la bomba de la mateixa manera que Hamburg tampoc hi va haver condemna. La bomba, el museu i totes les inscripcions als memorials és com si estéssim parlant d'un desastre natural, una cosa que hagués caigut del cel, que vingués de Déu. Per tant, el missatge és el mateix que a Alemanya. S'ha destruït el món antic i dolent i un nou món de pau s'ha construït. És el missatge pacífic, un missatge noble. Potser necessari, però això no és història. Així és com hem decidit recordar els bombardejos, perquè no podem recordar la realitat lletja i terrible del que va passar. Moltes gràcies. Thank you, Keith. Tenim moltes temps per gràcies, 5 comentaris molt breus, sobretot les preguntes com la dels àngels breus i esplendoroses. Gràcies per la presentació i em sap greu perquè jo vinc de Berlín, el meu anglès no és gaire
Bo, jo vaig néixer a Berlín Oriental i sempre vam recordar aquest bombardeig durant la guerra com una mena de força angloamericana que es va desplegar sobre nosaltres. Així que Alemanya Occidental, a la RDA, el record de la guerra és que era la seva guerra, una guerra imperialista que no tenia res a veure amb nosaltres. Per tant, és molt interessant que fins i tot a Hamburg parlen de feixisme, només feixisme, perquè és el seu punt de vista. Nosaltres som els herois, en canvi, nosaltres quedem a l'altre cantó, al cantó de la Unió Soviètica, al cantó dolent. És quelcom que volia afegir a la teva presentació, que ha estat meravellosa. Gràcies, Keith. Gràcies, sí, clar. El record Alemanya de l'Est és diferent de l'Oest. M'he concentrat en Hamburg i, clar, els records són una mica diferents. Per exemple, a Dresden també. Sí. Well, thank you for your presentation. Gràcies per la presentació. M'agradaria, si poguessis explicar una miqueta més els debats i els temes que van sorgir públicament després de l'obertura del memorial a Londres pels pilots. I si no m'equivoco, l'alcalde de Dresden va visitar Londres abans de la inauguració d'aquesta exposició i va demanar públicament que no obrissin. Si ho pots explicar una miqueta. Sí. Sí, anava a dir que va haver-hi molta controvèrsia, però de fet el que em va sorprendre va ser la manca de controvèrsia que va haver-hi a Gran Bretanya davant d'aquest fet. Abans de l'obertura d'aquest memorial, en els 5 anys durant la construcció i abans que s'inaugurés, va haver-hi una campanya per part dels diaris britànics per crear un memorial per als nostres bombarders, perquè hi havia aquesta idea que la història no el recordava bé, que eren els herois que mai havien estat reconeguts, perquè les idees darrere dels bombardejos doncs són una mica tèrboles, per dir-ho d'alguna manera. Però especialment la gent d'esquerres els recordava sota una llum negativa, i la premsa de dretes emetia aquesta idea que els bombarders eren les víctimes que s'havien de celebrar com a herois i que no havien de ser víctimes, sinó que havien de ser celebrats. I va ser ridícul, realment, perquè als anys 70 va passar que els bombarders es recordaven així, com els actors del mal, però durant els 80 i els 90 es van rehabilitar i a Gran Bretanya va esdevenir una cosa normal, part de la guerra. És a dir, es considerava que no ho feien per motius negatius, sinó perquè era necessari. Era un mal horrible, però necessari. Era una cosa complexa. I, per tant, les idees van adoptar molts més matisos. Aquestes idees van adoptar molts més matisos als 90. Però el Daily Mail, el Daily Telegraph van anar fent servir aquesta idea que eren herois oblidats, que no els estaven recordant com es mereixien, i altres persones a Europa, a Alemanya, van reaccionar malament a això, clar, evidentment, no? Van dir, aviam, un moment, qui van ser les víctimes realment? I el que va resultar especialment irritant a Alemanya i al arreu del món va ser que, clar, això va passar el 2012, quan es va inaugurar aquest moviment. Va ser l'any dels Jocs Olímpics. Tot el món anava cap a Londres per una celebració esportiva internacional i aquí estaven els britànics recordant els nostres morts, però els vostres no. Va ser una cosa com molt insular. I hem vist aquesta insularitat de Gran Bretanya que s'ha expandit amb el Brexit al llarg dels anys. I probablement la meva resposta és com una queixa llarga en comptes de donar una resposta clara a la teva pregunta, però
Sí, hauria d'haver estat més controvertit al Regne Unit i en realitat per algun motiu no ho va ser. Thank you very much for a very interesting talk. Moltes gràcies per una xerrada molt interessant. I hi ha una cosa més que ens agrada oblidar a Gran Bretanya, i és que aquests bombardejos els havien practicat a l'imperi. Itàlia també havia practicat els bombardejos durant l'imperi. Etiopia, els anys 20, els anys 30, Gran Bretanya i altres països van practicar els bombardejos com a estratègia. Si hi havia un alçament en algun lloc de l'imperi, a Iraq, a l'Àfrica, simplement bombardejaves pobles i funcionava. I això mai no va ser controvertit en aquell moment. No va haver-hi una indignació internacional. I llavors a la Segona Guerra Mundial es van seguir bombardejant a Kènia i altres zones sense controvèrsia. Només és controvertit quan són persones blanques les que reben les bombes. Hi ha moltes capes en aquest patrimoni i hi ha moltes capes en aquests arguments. Moltes gràcies de nou per la xerrada. Sí, estic completament d'acord. Durant la dècada de 1930, especialment, els bombardejos es consideraven una manera barata de controlar l'imperi en comptes d'enviar forces policials per aixafar qualsevol revolta, simplement s'enviaven bombarders i acabava la protesta. Era una mesura que ho abarcava tot, es causava el terror i s'evitava que hi haguessin alçaments. Moltes gràcies per la presentació. Tinc una pregunta que no sé si és gran o petita, però pensant detingudament en tot el que has dit, la guerra, tot arreu, has dit una cosa molt important, que és que a tot arreu tothom se'n vol oblidar, ningú en vol parlar. I potser ara, al cap d'un segle, aquí a Barcelona, ens trobem amb això. Però a tot arreu passa el mateix, tothom ho vol oblidar, ningú vol parlar de la història real, del que va passar. I no comunicar-nos amb aquells que van fer la guerra. Tothom sap el que està passant, tothom sap el que passa en totes les guerres del món. No estic parlant d'aquestes persones, però crec que és millor saber el que està passant. Perquè, com has dit a l'inici de la xerrada, amb les tecnologies noves, destruint les tecnologies anteriors, ningú parla amb els altres, cadascú parla amb els seus i ningú mira el que està passant al seu voltant. Què penses d'això? Gràcies, i estic d'acord. Ningú vol sentir-se incòmode. Simplement ignorem el que passa. I no és només malestar, és dolor, també. La gent que ha patit tot sovint no vol recordar. I crec que no és sorprenent que la majoria de memorials, per exemple, de l'Holocaust, no es van erigir immediatament després de la guerra, sinó que va ser als anys 70, als anys 80, va haver-hi un boom de memòria. 30 anys, 40 anys després, només un cop ha passat el temps, ens permetem parar-nos a pensar en el que va passar, tant les víctimes com els atacants, fins i tot els herois els agrada celebrar-se de seguida, hi ha monuments als herois just després que acabi la guerra, però els monuments de coses més vergonyoses, més doloroses, no comencen a aparèixer fins més tard. I amb els fets terribles que estan succeint a dia d'avui, crec que passarà el mateix. Ho tindrem al cap, tots ho sabrem, però no necessàriament en parlarem, ni ho recordarem, ni ho concretarem en coses com ara monuments, o no encara. Well, thank you, Kit. We are closing here. We have a gràcies, coffee Kit, time now. Aquí. Ara tenim una pausa a cafè. Thank you for gràcies. Your...
speech per la teva xerrada i benvingut Barcelona. De nou a Barcelona. Yeah. I espero que tornis a Barcelona. Gràcies.